Bona tarda. Bueno, ja la tenim acabada, la 2005. Bueno, gairebé tot és original, ja ho veieu. Hi ha alguna millora, la suspensió, els protectors de les mans, les manetes mans, els protectors de forquilla, de la barra. Però bueno, en principi, el de més és bastant original. Bueno, l'encesa també ja està acabada. I a l'altre vídeo ja, bueno, ja he posat més o menys com vaig adaptar la bateria i tot el sistema aquí. I bueno, és l'encesa del 2000, bueno, les modernes d'ara, 2018 per endavant. Adaptada a una 2005, 2006, ja ho veieu, i va perfecte. Bueno, a veure, ara ho engegarem. Ja posem gasolina, una mica l'aire, en contacte, i a veure si se m'engega sense donar gas. Val, un moment sí. Ja ho veieu, ja. Trec l'aire. Freno també, pilot dels d'abans, que ja porta el reflectant, la bocina, l'altre intermitent, la llum de fre, bueno, també va. Tu va molt bé, bueno, és un 2,5. Aquesta òptica fa molta llum, o sigui, l'òptica aquesta del 2005, 2006, em sembla que fins al 2007, fins al 2008 la muntaven, fa molta llum. Suposo que és degut al reflectant que du intern, fa una llum molt maca. La seria llarga, curta, i molt bé, la llum. El compte quilòmetre sí que és d'un 2006. Bueno, ja ho veieu, vull dir, paro, torno a engegar. Veieu que arrenca bé. Aquest demarrer fa moltes hòsties, dona moltes hòsties. Força, té bastanta força. És un motor d'aquests de l'AliExpress, per 38 euros aquest va costar. Sí que inicialment girava del revés i tampoc tenia massa força. Hi ha un truc, i ara més o menys ho explico, però per posar-lo al revés és afluixar els dos cargols de darrere i fer córrer la... Em sembla que en un vídeo ja ho explico, i fer córrer el centre. O sigui, es marca on te va un punt i llavors es fa córrer la meitat. Però llavors hi ha una altra posició, per donar-li més part, que s'avança una mica més de lo normal, i llavors fas més part al motor i més potència. Això algun dia també ja ho acabaré d'explicar bé, jo perquè aquí ho he marcat, ara hi tinc posat el protector, però a tots els motors aquests que hi poso li he fet, i dona més part, més potència, i el motor va sobrat. Vull dir que és un truquillo que hi ha, que inicialment em sembla que gas-gas ja ho feia també. Doncs bueno, ja ho veieu, el 2005. Llavors aquí, bueno, accedeixo pel filtre aquí, i aquí dalt està tot el tinglado amb bateria i tot. Però res, ja està, així ens la deixem. I amb arranque elèctric. Vull dir que això no té preu, de poder anar amb el botonet.
Ja veieu que... perfecte. Doble mapa de potència, també hi ha el CD ja ben preparat. I bueno, doncs així es queda. Pues ale, bon dia i bueno, bona tarda i ja està. Ara ho empalmaré amb l'altre vídeo antic i ja ho penjaré al YouTube i bueno, doncs vinga. Qui li agradi, doncs ja ho sap, que es pot adaptar i es pot fer. A més, ara hi ha un noi que ja, bueno, ja ho comentaré més endavant, ja faré algun vídeo, que ha fet un invent amb una adaptació per la corona, que està força bé, l'invent és molt bo i anirà molt bé. O sigui, tothom podrà adaptar-ho, les corones modernes, amb els cocosans de partir del 2004, 2005... Bueno, el 2004 no, perquè hi havia el problema aquest del gruix de... del càrter, que aquest ja ha reduït, però bueno, a partir de 2005 es pot adaptar amb aquest sistema nou. Jo ahir vaig fer un invent que ja ho sabeu en altres vídeos, però hi ha un sistema nou que anirà molt bé. Doncs vinga, bona tarda i gràcies per seguir els vídeos. Vinga, adeu.